Aquest és un videotutorial per ajudar-te a obtenir el teu IDCAT mòbil de manera telemàtica, que et permetrà identificar-te i efectuar tràmits online amb la Generalitat de Catalunya i ajuntaments com el de Sant Feliu de Llobregat. El procés és molt senzill. Primer de tot, tingues a mà la documentació necessària, el teu document nacional d'identitat, DNI, o targeta d'identitat d'estranger, TIE, i la teva targeta sanitària. Hauràs de tenir a prop el teu telèfon mòbil i saber la teva adreça de correu electrònic. Des del teu navegador d'internet, entra a idcatmòbil.seu.cat. Tria l'opció de DNI o TIE. Emplena les dades que et demanen. Recorda que a la teva documentació hi trobaràs el número d'identificació i la data de validesa. El codi de barres de CatSalut està a la part del darrere de la targeta sanitària. El número està sota. A continuació, indica el teu número de telèfon mòbil, la teva adreça de correu electrònic i el codi postal. Rebràs un codi de verificació al teu mòbil, que hauràs d'indicar a la pantalla següent. Recorda de marcar la casella per acceptar les condicions d'ús. Quan premis el botó Dona'm d'alta, ja tindràs el teu IDCAT mòbil. Descarrega el teu rebut d'alta per si et trobes amb alguna incidència posteriorment. Ara ja pots provar el teu IDCAT mòbil. Per exemple, per apuntar-te a una oferta de la borsa de treball del Servei Local d'Ocupació de Sant Feliu de Llobregat. Ves a l'oferta que t'interessi i entra a Inscripció amb certificat. Aquí tria l'opció Vàlid. Selecciona amb quin tipus de document t'identifiques. Introdueix el número de document i el telèfon i prem Utilitza el meu IDCAT mòbil. Rebràs un codi de verificació al teu mòbil que hauràs d'introduir per identificar-te. Segueix amb les passes que et marca el tràmit per completar-lo. Aquest funcionament serà semblant per cada tràmit que vulguis fer amb el teu IDCAT mòbil.